Us podria començar avui el Com ho veus amb una profunda reflexió del partit del Nàstic a Lugo, intentant buscar per què l'equip es posa 0-2 i no sap guanyar. De fet, per què gairebé perd. Podríem reflexionar sobre la importància dels gols de Pablo Fernández i Antoñín. Els davanters marquen. O sobre les assistències de Víctor Narro. Podríem buscar una explicació a l'11 inicial, com hem fet tantes vegades, i els canvis de l'entrenador, i totes aquestes coses que genera una alineació. Segurament podríem buscar uns quants fils per fer aquest comentari inicial, però tinc un problema. Us sóc molt sincer. I disculpeu-me, No vaig veure el partit. Ni en directe, ni en diferit. Ni ahir, ni avui. De fet, heu comprovat que el Com ho veus l'hem penjat més tard del que és habitual. Té una explicació, o una justificació, o una excusa, li podeu dir com vulgueu. El concurs de Castells de Tarragona se'ns va fer tard i ja no vaig veure el partit. Estava en un pot de formol recuperant-me. De fet, sabeu que em queda a mi d'aquest cap de setmana? Doncs em queda la gent del Nàstic que esteu a les colles castelleres, que en sou uns quants. Per tant, felicitats als nàstiques de la Jove, pel Castell de Déu en especial, però sobretot per fer-nos somiar durant unes hores que una colla de Tarragona podia guanyar el concurs de castells. Felicitats també als nastiquers dels Xiquets del Serrallo, perquè, tot i que vau haver d'aparcar el gran repte, vau mostrar múscul, força i capacitat per arribar on vulgueu. I sobretot també, molts ànims als nastiquers dels Xiquets, perquè sé que als assajos les coses funcionen, però a plaça no surten. Els castells i el nàstic, caure i aixecar-se. I sobretot, ja em tornareu a perdonar. La felicitació més gran per a la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, on també hi ha un bon gruix de socis i sòcies del Nàstic. Quina emoció, quina plorera, quin mèrit, quin tot. I sobretot, Jordi, cap de colla i soci del Nàstic, enhorabona a tu per la feina, pel trajecte, per liderar-ho, per no defallir amb la teva gent. Hem parlat moltes vegades d'aquest 5 de 8 i ja el tens. Això és una estrella damunt l'escut. Una altra estrella damunt l'escut. I l'has lluït? L'has de lluir? Orgullós. Orgullosos. Perdoneu per tercera vegada, però avui necessitava dir-ho. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic i avui una miqueta també de Castells de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, estic que no estic? Sí, jo ho posaré una mica d'això. De Castells i una mica de Nàstic, no? Això, avui és de Castells i una mica... Què et va semblar el concurs de Castells, Antoni? Jo, la veritat és que no sóc massa de Castells. Sí, m'agrada mirar-ho, sí. Però no sóc cap expert com per emitir una opinió. Sempre, a mi, el que més m'agrada és el component emocional, no? Que et veus allò i t'aculpeix. Però de lo que és els Castells en si... La veritat és que no entenc massa. Doncs et vaig a dir una cosa. Els cops emocionals d'aquest concurs de Castells han estat brutals, però brutals. Hi ha tantes imatges que ens queden en el record que és molt bèstia. Mm-hmm. És una passada. És el més bonic, per mi, del Castell, sense entendre la seva profunditat. Podríem fer un dia un Com ho veus de Castells? Tu i jo aquí, mano a mano. Bueno, jo podria fer-ho una mica, introduir, i després parles tu, perquè jo ja t'ho dic. Vale. No, va, centrar en el tema. Que el Nàstic va empatar a Lugo 2-2. Moltes vegades et pregunto, l'empat és bo? Aquesta vegada no cal que t'ho pregunti. L'empat no és bo. Agafem la resposta del propi Dani Vidal, clar, que va dir que l'empat no era bo. Per què? Perquè de bon començament l'equip va començar molt bé, va agafar un avantatge important davant un equip que, no oblidem, no havia fet cap gol com a local, només havia fet un gol a la temporada. Llavors, quan veus aquest escenari, el que penses és que el partit ho tens molt encarat i que, tot i que quedi molt i un avantatge de dos gols, sempre diem que estàs allà dintre del partit. Jo crec que el partit estava massa encarat com que t'acabin empatant, i de fet inclús vas tenir la possibilitat de perdre. Llavors jo crec que sí que és lògic que la lectura que fem, que ha fet l'entrenador, que segur que fan els jugadors i que fem des de fora, de que és un partit que s'havia d'haver guanyat, no? Sí. I que has perdut dos punts, i aquesta és la sensació que tenim tots, no només els de fora, sinó que tinc claríssim que els de dintre també. D'això s'aprèn o
és allò que davant de situacions d'aquestes ens jurarà allò... Espera't, que no... Ja veurem si s'aprèn o no. Això no ho sabem ara. El que sí que està molt clar és que no tens dos punts que podies tenir. Sí, això és veritat. Que sí, que aprens, sí, però sense dos punts, no? Sempre diem que és millor aprendre des de la victòria. Clar, això és... No? I saber reconèixer les coses que et fem malament. Per això l'autocrítica, fins i tot quan vas guanyant i les coses van rutllant molt bé, s'ha de tenir per no estancar-te i per detectar el que te pot fallar i per aprendre també en la victòria. Però clar, la derrota t'obliga a reconèixer aquestes errades, t'obliga a treure-les a la visió, a que tothom les pugui veure i analitzar, però ja veurem si serveix d'alguna cosa. Toni, i això per què passa? Perquè quan vas 0-2 te'n deixes a relaxar-te perquè el rival... Escolta'm, és que el rival va reaccionar d'una manera... Per què passa en aquestes... Jo no crec que sigui una qüestió de relaxar-te. Jo sempre dic que jo el tema de la relaxació, hi ha molt poques situacions en un partit i en una competició a aquest nivell que tu puguis dir m'he relaxat. El que sí que comences a, d'una forma molt natural i molt humana, a pensar en el que tens. No el que pots guanyar. Llavors el que tens ja el tens, jo sempre dic, ja tens 3 punts a la butxaca, no? Sí. En el moment en què tu fas 0-2 ja estàs dient, bueno, aquest partit ja el tenim. Llavors tu ja tens això i és molt humà començar a pensar en guardar el que tens. Llavors jo crec que aquí hi ha un treball psicològic molt de l'entrenador i del cos tècnic, de la cultura d'un equip, de fins i tot quan vas guanyant no canviar aquesta mentalitat, i aquest és un missatge que s'ha de repetir molt i s'ha d'incidir molt, perquè si no la tendència és a guardar una mica el que tens, que és natural, no? Ja he fet molta feina, ara tinc jo 3 punts, ara que no me'ls treguin. I des de la vessant del que va per sota, doncs ja no tens res a perdre, vas en tot, i en el moment en què tu fas un gol, el 2-1, canvia la dinàmica. És a dir, ja tu ets el que estàs recuperant i l'altre el que comença a pensar que potser allò que tenia a la butxaca, aquests 3 punts, ja comencen a no ser tan clars i comences una mica a tremolar i a encongir-te una mica. Jo crec que és una qüestió psicològica que té molt a veure amb aquesta mentalitat i cultura que jo parlo sempre d'un equip, com competeix. Per exemple, ahir poso l'exemple perquè jo crec que és molt clar, de l'Atleti de Madrid. Juga al camp de la Real Societat al minut 1, als 50 segons fa un gol i es dedica la resta del partit a defensar, perquè té aquesta cultura amb aquest entrenador i està molt bé i l'ha donat molts resultats, però no és un equip que vagi a buscar el segon i té arguments per fer-ho, però ja juga un partit diferent. Està molt bé. Llavors quan tu fas el 0-2 tan aviat, clar, si el fas al minut 60, 70, bueno, no hi ha tant de recorregut, però clar, quan el fas tan aviat, gestionar això és difícil, i això té molt a veure amb aquesta mentalitat que dic de cultura de l'equip, de com competeix. No tinc prou això, no em congeixo, no començo a guardar el que tinc, i això és una feina del cos tècnic i dels jugadors també, és evident. Toni, eren evitables els gols? Clar, és un equip que estem acostumats de la temporada passada a que no li fessin molts gols, i ahir li van fer 2 gols més una altra vegada. Sense entrar en les jugades concretes dels gols, que hi ha molta casuística, sí que pensem que analitzem l'equip d'aquesta temporada, s'ha deixat empatar massa vegades. És a dir, quan tu tens l'avantatge, que és el més difícil... És que és... Clar, és el més difícil en el món del futbol, agafar l'avantatge. Quan tu agafes l'avantatge, per això diem que no veiem la consistència que tenia l'equip l'any passat. De fet, si analitzes el que portem de temporada, la cultural leonesa és la que és el nàstic de la temporada passada. La que ha començat perfecta, la que està encaixant molt poc i li treu un rèdit excepcional a tot el que fa en atac. Això és el que feia l'any passat. Aquesta temporada, fins i tot fent 2 gols fora de casa, no t'adona per guanyar un partit. Fins i tot posant-te per davant 2 o 3 partits que hem vist ja, no t'adona per guanyar el partit. Llavors comencem a pensar que té molta feina a fer, té un gran marge de millora en la línia defensiva, no només en la línia defensiva, en com defensa l'equip i en aquesta mentalitat que comentava abans. No és només mirar els 4 que defensen ja el porter, sinó quina és la mentalitat de l'equip, com afronta aquests avantatges, si s'encongeix una mica o no, si guarda massa o no, i el propi entrenador també, els canvis que fas una mica i quin missatge transmets tu amb el teu equip, no? Perquè l'entrenador, amb els canvis, ja
la lectura que fan les jugades és ràpida. Llavors jo crec que tot això s'ha de mirar una mica per intentar que això no torni a passar, o que no sigui una constant. Te pot passar, evidentment, però sí, portem masses, en el que portem de temporada, masses avantatges que no hem pogut concretar en punts. Això, no? I això, clar, si penses, jo crec que no. És a dir, nosaltres mateixos ho veiem des de fora. Els que estan cada dia allà, que analitzen tot, segur que estan pensant en això. Clar, segur que ho veuen. Escolta'm, de l'11 inicial, a destacar la presència de Nil, va tornar Jaume Jardí en el lloc de Márquez. Sí, vam dir que era un titular. Correcte, que era un dia puntual. Sí que ahir vam veure la presència de Nil a la banda esquerra en el lloc de Joan Oriol, que estava tocat i no va poder començar d'inici. I no sé si... Jo com ja porto setmanes dient que no acabo de veure el tema defensiu, sí, i els números, veritat, i els números i les sensacions d'això que parlava ara, me preocupa per el que parlava de l'eix de la defensa. Ahir Dukur va estar bé, però Òscar Sant al final acaba fent un penal, potser d'experiència com a central, això al final s'acaba notant. Però em comença a preocupar el que va passar ahir també. És a dir, a l'eix central, que és capital, doncs he parlat d'això i s'està veient que l'equip no té aquesta solidesa. Ahir va jugar Nil a la banda esquerra perquè en principi Joan tenia problemes, però clar, quan tu l'has de canviar a la mitja part, ja la confiança que té l'entrenador i la resta de l'equip en l'alternativa en la lateral esquerra, quan tu guardes el Joan perquè té un problema físic i a la mitja part l'obligues a jugar, és perquè no estàs veient massa clar. T'estan entrant per allà, el Nil té targe, no ha rendit el que esperaves. Clar, l'alternativa per mi, que jo l'he vist jugar com a lateral esquerra, de forma puntual, seria potser Pol Domingo per defensar aquella cama canviada. Però clar, hauries de posar a Tirlea, que també es va veure l'any passat, que no feia el pes a l'entrenador. Llavors, les alternatives que tu tens als laterals... Ahir és un partit en el que te dona la sensació de que al final han perdut pes. Tant Tirlea, perquè no ha confiat en canviar de banda a Pol Domingo, i el propi Nil, perquè no va estar a l'alçada i el vas haver de canviar a la mitja part, clar, a nivell defensiu. Jo crec que això porta que a la defensa fa bons comptades, no? Els laterals no tenen alternativa, i els centrals veurem, però els dos que havien de jugar de moment no estan jugant. Llavors, és el que em preocupa. I clar, i això ho portes el que hem dit abans, i la solidesa defensiva que tenia l'any passat l'equip no la tens aquesta temporada. Claríssim. Potser per aquesta mentalitat que he dit abans, potser però jo crec que té molt a veure amb aquest eix defensiu i amb aquestes alternatives que potser, de moment, ja veurem al llarg de la temporada, s'han quedat una mica... Ara mateix han perdut pes. Ja tenien poc pes. Perquè el Joan i Pol són titulars indiscutibles, però algú de competència, no? Algú de dubte si ho fa malament, li vindria molt bé a l'equip. Home, evidentment, claríssimament. Deixa'm parlar de bones notícies. Sí, home, hi tenim. Ho portem aquí. No, 10 minuts que... No és catastrofista, això. No. Estem parlant de... Estem analitzant un partit, com diem sempre, eh? Analitzem setmana a setmana el partit, i el partit ens deixa aquestes sensacions. Marc en Pablo, Marc Antoñín, assisteix Víctor Narro. Això són bones notícies. Jo, com t'he dit, a mi m'encanta que em callin la boca. És a dir, jo vaig dir que eren jugadors que potser el que els hi mancava. I, de fet, em reafirmo en el sentit que són jugadors d'un nivell de... No és d'aquesta categoria. Tant el Pablo com l'Antoñín són jugadors d'una altra categoria. Potser estan en aquesta categoria perquè no tenen aquesta continuïtat, solidesa, fiabilitat a l'hora de notar. Però si ells tinguessin aquesta ratxa de fer, o aquesta capacitat per fer de forma contínua, 10, 12, 14 gols, és que no estaria de primera ref. És possible. Perquè són jugadors d'un altre nivell. Llavors, el que potser es pot veure com una crítica, per mi és esperonar-los, no? En el sentit de dir, tenen el nivell... Són jugadors d'una altra categoria. Si sumen una mica més a nivell de tancat, que és el que veiem que estan fent en els últims partits, doncs ja començarem a veure que a nivell ofensiu l'equip marcarà moltes diferències. Potser això que comentem, que ens falta en atac, en defensa, però en atac jo veig més coses que l'any passat. I amb aquesta parella, si creix, si Jaume Jardí suma el que sabem que pot sumar, i Narro sembla que és una aparició desbordant per banda, desequilibrant, que és capaç de definir, fer bones entrades, assistir molt bé i sobretot anar en l'un contra un i ser molt profund, doncs jo crec que l'equip pot tenir molts arguments en atac. Clar, és curiós, eh? Estem canviant el Nàstic que estàvem acostumats a veure de la temporada passada, que era allò de defensivament, era impecable, ofensivament ens faltaven coses, ara ofensivament, com a mínim en aquest principi de Lliga, eh? Sí, però no és un canvi de paradigma. Ja. Jo crec que l'entrenador busca el mateix, el que passa que no l'ha trobat a nivell defensiu. Clar, no és allò que dir, això també és important, coses en atac o canviem. Clar.
jo crec que l'entrenador del cos tenis se sent còmode amb el que vam veure l'any passat. Està buscant... Clar, li agrada més. Li agrada més això, aquesta seguretat, aquesta, sí, jugant dos puntes d'aquest nivell. Jo crec que si tu tinguessis la fiabilitat que estàs buscant en defensa i amb aquests dos puntes a aquest nivell, jo crec que l'equip estaríem parlant de que estaria molt a prop de la cultural, que ha començat molt bé. Però clar, potser t'ha faltat això, és a dir, aquests quatre punts que tenies i que, sí, sí, i que no has pogut amarrar perquè no, defensivament no has estat del tot excel·lent, no? Que aquesta també és una bona notícia. El Nàstic està allà igual, eh? La promoció, sé que em diu sempre el de no cal mirar a la classificació, però vull dir, no està en una situació complicada. Està ben posicionat, les coses van rutllant, li manca això, és evident que estàs en el moment de construir-lo. Sí, correcte. No estàs en el moment de començar a preocupar-te. No. Jo crec que estàs en el moment de construir-lo, però s'hauran d'afegir. És a dir, aquesta gent de la que parlem, de Gorka, de Leal, del propi Nil, tot i que sigui el millor, jo el veig més com un interior per davant de molt recorregut, per davant d'en Joan en moltes ocasions o en moments puntuals. Un lateral dret, si Tirlea pogués sumar alguna cosa, jo crec que tot això sumaria a nivell defensiu i a nivell de seguretat, que si un dia te falta un, doncs no tens problema. Però de moment, els dos centrals no els estem veient. I quan hem vist la possibilitat de que aparegui algun lateral, un no ha aparegut, no ha donat el pas de donar-li l'oportunitat a Tirlea, i l'altre ha aparegut, però de la forma en què va aparèixer ahir, que a nivell defensiu jo crec que va deixar ombres. No? Mm-hmm. Toni, no és del partit d'ahir, és del programa de la setmana passada. Em vas posar 10. Sí. Els he fet. Vale, molt Soc bé. Un bon alumne. Molt bé, m'agrada. Vas tenir temps. Sí. Dani Vidal contra els filials. Molt bé. Filials, hem jugat Real Sociedad B, Barça Atlètic, Osasuna B, Celta Fortuna, i ja està. Ja està. Sí, no són pocs, els de la temporada passada, una miqueta de la temporada anterior, que eren 3 partits, i un que ja hem jugat aquesta temporada. El balanç és 12 partits jugats, 7 victòries, 3 empats, només 2 derrotes contra filials amb Dani Vidal, 2. 24 punts de 36 possibles. Doncs mira, no està malament. 15 gols a favor, 8 contra. Quan veus filials al teu grup, no? Ara mateix Osasuna, Celta, Barça B, Real Societat, Barça Atlètic, perdó, Real Societat, tots aquests, al final dius, bueno, tan malament no m'he anat. És a dir, que són equips que tenen una determinada forma de jugar molt sobretot Real Societat, Celta i Barça, és evident, doncs que té una forma de jugar molt determinada que els hi va bé a la pressió. Jo crec que són partits que els hi agrada plantejar l'entrenador perquè són una mica a la contra i sabent el que farà l'altre equip. No hi ha plans B ni C a la Real, ni al Celta, ni al Barça Atlètic. Si no sortia pilotes darrere, si te pressionen, doncs insistir-hi. I això jo crec que els hi va molt bé, i s'ha vist, no? Jo tenia això al cap, no tenia els números, però sí que recordo partits molt bons de l'equip de Dani Vidal, del cos tècnic amb el filial. Mira, les dues derrotes van ser en el primer any de Dani Vidal, quan va agafar l'equip, que ja era una mica la desesperada, allò després de dos entrenadors, que va perdre el camp del Barça Atlètic 1-0, i la temporada passada que va perdre el camp del Promeses, d'Osasuna B, 1-0. No ha perdut més contra els filials. Sí que és veritat que ha empatat, contra Osasuna, doncs a casa... Que arribin. Sí, ja ha passat un i... És curiós... Ja ha passat un i ha vingut una victòria, és a dir que... Sí, contra la Real Societat B. Que té aquest punt de contradicció amb allò de... Els filials els volem treure. Clar, té un punt de contradicció perquè tu treus bons resultats contra filials. L'únic filial que es va travessar va ser el que era decisiu per aconseguir un ascens. Sí. Però no era l'etapa de Dani Vidal, eh? I sí que és cert que no té... Sí que té a veure, però jo crec que és evident que tu pots fer la lectura de que com a concepte, no, jo entenc que això, no? És a dir, que no hi hagués filials, puc estar d'acord o no, però entenc que hi hagi aquest argument, però no té a veure amb que te vagi bé esportivament. Clar. Sí, correcte. Per què? Perquè al final, per exemple, doncs, l'any passat Barça Atlètic i Celta van jugar a play-off. Sí. Si tu et quedes fora, l'argument seria que estan evitant que jo entri a play-off. No? Al final,
una cosa és quan te vagi a tu els partits de forma directa i una altra cosa que aquest argument, que jo no el comparteixo, però bueno, el puc entendre en aquest sentit. Bueno, sí, tota la vida hi ha hagut filials, eh? Tota la vida, tota la vida hi ha hagut filials, sempre jugant. Toni, pròxim partit torna a ser a Galícia, dissabte, 3:45 de la tarda, aquest horari meravellós, dissabte, 3:45 de la tarda, és un horari extraordinari. Al camp de l'hora migdiada. És que clar, vull dir, en funció com surti el partit, és allò que saps, vas caient al sofà així, fotent cops de cap. Arenteiro, un camp difícil, una altra vegada. Sí, de fet, ara aquest resultat t'obliga una mica més. Perquè, clar, ara un empat t'assemblarà insuficient, aquest rally per Galícia de dos partits com a visitant. Dos puntets sabrà una mica poc, perquè ja, de fet, ja tenies tres a la butxaca. És que ja els teníem, és veritat. Llavors t'obliga una mica. Perquè, si no, t'ha la sensació que si no guanyes... Si guanyes... com diem sempre, faràs bo el punt de... I no t'assemblarà tan dolent el punt de Lugo. Clar, perquè hauràs fet 4 de 6 fora de casa. I seria molt bo. Però clar, has de guanyar. Tens una certa obligació si no vols tenir la sensació quan tornis a casa que sí que ja estaràs exigit a nivell de tornar a guanyar. Així que confiem en que l'equip entri al partit com va entrar ahir. Molt bé. Recordo la temporada passada, deia moltes vegades que l'equip no entrava bé, que els hi costava. Cert. Al començament de partit i a les segones parts, doncs sembla que això també s'ha treballat i s'ha insistit en això. Jo crec que és molt important això. Es va veure ahir que els partits se poden posar molt de cara, però després falta això, no? És a dir, concretar en punts tot el bo que fas quan comencen els partits i te poses per davant, que com hem dit abans és el més difícil. Doncs la setmana vinent ho explicarem. Toni, prometo la setmana vinent portar els deures fets. I més, encara? De què? No, vull dir... No t'he posat avui? No, d'haver vist el partit i tot. Ah, vale, que per sort... No hi ha castells la setmana vinent? Sí que no hi ha, sí. Si no s'acaba això. Vale. Tenim Santa Teresa al Vendrell, ho dic per si hi va la teva colla. Ara em posaràs un... No, aviam, sempre he dit que m'agrada la cosa de jugar. No tinc res a amagar. No tinc res a amagar. No, t'acabo de fotre un marrón que no ets conscient del marrón que t'acaba de fotre. Ara no sé què et anava a dir. Això. Aviam si mai d'empenedir de... No, mai de la vida. Ah, vale. Cadascú té els gustos que té i li agrada el que li agrada i també te dic una cosa, sense saber per què, és a dir, no tinc una raó ni els colors, ni... No, res, no sé... M'agrada, te fas dur. M'encanta. No hi ha una raó. M'encanta. Escolta, no, que et anava a dir que per sort el concurs de castells és cada 2 anys. Saps? Com el Mundial de Futbol, que és cada 4, el concurs cada 2. No el poden fer cada any. No. I el Mundial cada any, a què perdria gràcia? Perdria gràcia, Toni. Potser sí, però tenim Eurocopa, tenim no sé què, sempre tens... Cada 4 anys. Jocs Olímpics, cada 4 anys. Els grans esdeveniments... Tal com va en tema, tindrem Mundial cada any, és a dir... Ah, sí? Sí, home, si estan fent Mundial de Clubs de 32 equips, Eurocopes, Nation Leagues... És a dir, per tal de fer calaix... Jo, al final... I partits, els jugadors, els futbolistes... No, però que juguin partits. Jo hi ha hagut un moment que miro partits de futbol i no sé quina competició estic veient. Home, és que ara mateix és difícil. Tu saps, un dilluns, dimarts, pot ser la Champions, l'Europa League, pot ser el partit de Lliga. Bueno, cada dia tenim partits. Hi ha gent que li agrada i altra que estàs una mica més perduts. Que sóc jo aquest. Al Toni li agrada i jo sóc el que estic perdut. Gràcies, Toni. Molt bé.